Bé, tornem a començar, aviam si ara tenim una mica més de sort amb la connexió. Vinga, aviam si tenim una mica més de sort amb el so, que no se'ns acopli. Estem intentant entrar amb la Jaida, que ara no s'ha pogut connectar. Tornem a provar. Ara sí. Ara sí? No sé per què No sé per què s'escolta repetit. repetit. Prova, sisplau, Prova, sisplau, de posar-te. Ja? Ara què tal? Jo et sento superbé. Jo ara perfecte. Ah, veus? Tu em sents bé? Estupendo. Sí, és Ja que està. estic a la feina i de vegades quan fem reunions per plataformes d'aquestes, jo a casa no el sento bé i penso que es posi dels auriculars. Vale, perfecte. Doncs mira, ho hem solucionat ràpid. Estupendo. Aquestes coses són dones amb recursos. Doncs, com deia, Geida, moltes gràcies per estar amb nosaltres avui. I, de fet, aquesta és una proposta perquè la gent pugui tenir més coneixement davant de situacions que siguin complicades i que necessitin, doncs, de vegades, un recurs, una empenta, algú amb qui parlar i assessorar-se d'una manera correcta, doncs, conèixer els recursos dels que disposem aquí a la nostra població, a Granollers. I ens ha semblat molt interessant que tu mateixa, que formes part d'aquest servei del Centre d'Informació i Recursos per a Dones de l'Ajuntament de Granollers, que ens expliquis en què consisteix el servei, quan es va crear, amb quina motivació i quina mena de tasca desenvolupeu en el dia a dia de la vostra feina. Vale, doncs, a veure, no sé si aniré per ordre, però crear-se... Esplaia't tot el que vulguis. Jo tiro, no? Crear-se es va crear, jo diria que el 2007, si no recordo malament. Jo no hi era, jo no estava aquí. Però sí, es va crear fa molt de temps. Es va començar a la plaça de la plaça de la Porxada, a l'Ajuntament, em refereixo a l'Ajuntament de la plaça de la Porxada, i van començar només amb la tècnica d'atenció a dones i la psicòloga, que la psicòloga a dia d'avui encara és la mateixa psicòloga que atén a les dones, l'Alba. I des de llavors el servei es va anar ampliant. Després, als pocs anys, es va incorporar un agent d'igualtat, que ja no hi és, ara tenim un altre. I després el que és el servei es va anar ampliant i no només atenia a les dones en situació de violència, sinó que va fer tot un canvi en temes de polítiques d'igualtat de gènere. I llavors el que ofereix l'Ajuntament en aquest sentit és un servei de polítiques d'igualtat de gènere en la que una de les polítiques que es treballa són les violències masclistes, que tot això forma part del Pla d'Igualtat de Gènere. Hi ha diversos eixos, diverses línies en les que es treballa, des de l'espai públic, el laboral, la participació de les dones, el compromís amb la igualtat, i un d'aquests és l'atenció a les dones en plural i en situació de violència masclista en particular en aquest sentit. I per això està la treballadora social, que és la que fa l'atenció directa, la psicòloga, que atén a les dones en situació de violència, l'acompanya, que és l'agent d'igualtat, i jo que sóc la tècnica comunitària d'igualtat en aquest sentit.
Crec que m'ha deixat alguna pregunta per allà, no? Però Tu, tranquil·la, que tu ves repetint-me, jo et vaig traient temes perquè em sembla molt interessant que puguem arribar a discernir tota la xarxa que desplegueu vosaltres a l'hora de treballar un cas específic o, bueno, com tu deies, que no només específicament el tema de la violència de gènere, sinó la igualtat en general relacionada amb les que, clar, jo entenc que no sé si el boom o la incidència, la gran incidència que hi ha hagut de violència de gènere us ha fet centrar-vos molt en el tema de la violència de gènere i deixar d'altra banda altres aspectes o espais que potser no eren tan urgents o tan imminents. No sé si això us ha passat a vosaltres també. Clar, és que en aquest sentit, o sigui, l'impacte que té la violència masclista a nivell social bueno, és com la màxima expressió de la desigualtat de gènere que hi ha. Però, clar, sense treballar les desigualtats de gènere, difícilment es podrà erradicar la violència masclista, no? Però, clar, sí que és veritat que el primer que es veu és una dona assassinada, i llavors els recursos que treballen per les polítiques d'igualtat de gènere, el que més es veu o el que més ressona en aquest sentit són les polítiques que fas en quant a l'erradicació d'aquests tipus de violències, no? Però, clar, això forma part de tot un treball de prevenció i de difusió i de planificació en temes de polítiques d'igualtat de gènere, en aquest sentit, no? I, bueno, sí, això que t'estic dient. Estava intentant pensar com és aquest impacte, no? Però suposo que el més dramàtic és el que més cala, no? A nivell de societat, no? A la gent. Han matat una dona, no? Sense preguntar-se el per què, no? D'on ve, no? Aquest assassinat. Sí, què hi ha al darrere de tot això? Com s'arriba, no? Un home a matar a la seva dona, a una altra dona, o a violar-la, o a assetjar-la, que en aquest sentit hi ha tot un històric darrere, que és el que porta com a la desgràcia, no? En aquest sentit. Clar, és que toques un tema per nosaltres fonamental, perquè precisament sí que és veritat que per part de les administracions, ja sigui amb més recursos o menys, s'ha intentat sempre, s'ha mirat d'intentar pal·liar aquest mal que fa la violència de gènere i que és veritat que es gasten moltíssims recursos en intentar recuperar les dones que han patit una violència de gènere, una situació complicada. Però, clar, aquest enfocament en el que és el problema, o sigui, la part més greu i la més visible, és el que fa que tota la resta, que per nosaltres també és fonamental, o sigui, el fet d'anar a l'arrel del problema, i l'arrel del problema sempre és aquesta socialització en un entorn patriarcal, en una normalització del masclisme, o sigui, de totes aquestes conductes que ja fan que la persona interpreti que el masclisme és una situació acceptable, o sigui, que és acceptable dins de la societat, sí que trobem que els recursos per anar a aquesta arrel són els que potser falta més de poder consolidar i de poder treballar en aquesta coeducació, en realment aquest canvi de xip de la societat, no? Sí, bueno, sempre on van tots els recursos sempre és en temes com de recuperació, no? En posar la tirita en comptes de treballar prèviament, de tenir que posar-la, no? Clar. I, bueno, això jo crec que és una queixa en general, no? O sigui, que es pogués destinar més recursos a la prevenció que no a l'atenció. O sigui, no sé, jo m'imagino si totes les persones que estan cursant les carreres de magisteri, no? Per exemple, no? Que dic magisteri com dic en qualsevol carrera, no? La de juristes o la de... incorporés tot el tema de coeducació, o sigui, incorporés tot el tema de la perspectiva de gènere en aquest sentit, clar, imagina't tots aquests aprenentatges, tot el que podrien anar canviant perquè transmetrien aquesta idea, aquest canvi cultural, no? Llavors, clar, potser el que passa en aquest sentit és que, clar, els resultats no són immediats. No? Quan tu treballes en temes de polítiques, quan tu treballes en transformació social en aquest sentit, potser el que estàs fent ara veuràs els resultats, no sé, me lo invento, d'aquí 10 anys. Clar. Però, en canvi, el que s'intenta solucionar és el patiment com del moment. No? Augmenten els casos de violència, no? Pues es posen més recursos, no? Es posen més cases d'acollida, es posa més atenció als infants, es posa més...
Però crec que és algo així com generalitzat, no en temes de gènere, sinó en qualsevol tema, en qualsevol àmbit, des del sanitari. Bueno, amb el sanitari ho estem veient ara, no? Sí. Fins que no ens hem vist en el moment, no s'ha actuat, no? I potser què podíem haver fet abans? No sé què podíem haver fet, no? Però que es podia haver fet, doncs sí, falta, no sé, potser planificació o no sé, o tenir la perspectiva més de futur, no? Clar. Una dona que, per exemple, es trobi en una situació complicada, que estigui desorientada, que no sàpiga on anar, i, lògicament, hi haurà persones que li diguin adreça't al CIR de Granollers, que segurament allà t'informaran. Què et trobarà? O sigui, quines possibilitats, quin ventall d'informació, o una dona que arriba allà, què és el que trobarà per ajudar-la i perquè sàpiga que és un lloc, un referent on ha d'anar per poder intentar sortir d'aquesta situació de violència? Bueno, venir aquí està clar, o sigui que trobarà un espai on potser li posaran moltes paraules a situacions que pateix i que potser no entén o que ja no, que de vegades pots confondre, no? Que de vegades no saps com està, segons el bagatge que tu hagis tingut, com no està la línia, no? És un conflicte, és violència, perquè de vegades la violència no és evident, o sigui, la violència no és un cop de puny i ja està, o sigui, hi ha moltes manifestacions de la violència i en aquest sentit, hi ha dones que venen, o sigui, que no ho perceben ni com a violència, no? Sinó que venen com si fos un conflicte amb la parella o en alguna situació que li hagi passat. En aquest sentit, es fa una visita, una entrevista com d'acollida, on se li pregunta a la dona quina és la situació. Més que una entrevista és xerrar amb la pròpia dona i poder fer clar, nosaltres així tècnicament es diu com una diagnosi, no? Però seria més... Però clar, diu una diagnosi, no? Sempre que estem fent aquí alguna cosa... Però no, és parlar i intentar aclarir d'alguna manera quina és la situació, si hi ha una desigualtat, si existeix desigualtat i si aquesta desigualtat està portant a temes de violència. Llavors se li ofereix, en aquest sentit, si es detecta violència, el recurs que oferim aquí és la psicòloga, o sigui, que l'atén i en temes de tractament, de recuperació, d'autoestima, d'empoderament. També, a part de les visites individuals amb la psicòloga, la pròpia psicòloga també fa grups d'ajuda amb grups de dones usuàries que venen aquí. I també hi ha un altre grup, que aquest el fa la treballadora social, que és un taller d'apoderament personal, que no necessàriament és per víctimes de violència, que hagin patit violència, sinó que és un grup que pot participar qualsevol dona, entenent la idea de que pel simple fet de ser dona, estructuralment ja hi ha com una situació de desigualtat i en algun cas jo crec que qualsevol dona si tira enrere, com a mínim, una situació de violència hem viscut en qualsevol entorn. I aquest és el taller que s'ofereix en aquest sentit. Aquesta precisament és una de les preguntes que et volia deixar, perquè realment, creus que realment hi ha alguna dona al món que no hagi patit cap situació de violència patriarcal, masclista, se li pot dir com sigui, però o sigui, una dona que realment al llarg de tota la seva vida no hagi tingut una situació en què realment hi hagi patit desigualtat per la raó de gènere? Jo no ho crec. No m'ho crec. Jo no m'ho crec. Jo crec que... Una altra cosa és que siguis conscient o no d'haver-la patit. Perquè, clar, quan més coneixement tens, és més fàcil identificar les violències que pots patir. Però jo crec que cap dona, ni una, està exempta. Quan dic dona, nena, adolescent, senyora gran, com si en un moment de la teva vida, i en un moment dic per limitar-ho en alguna cosa, hem patit alguna situació o de discriminació, o de violència o d'assetjament, llámalo como quieras, però estic convençuda.
M'apunto al tema de l'adolescència perquè m'interessa molt per dir-te després perquè penso que té tela. Ens deien les companyes d'Eclipsades, la lògica de la criminologia feminista, estudiar la violència introduint la perspectiva de gènere. Entenc que, bueno, que és una mirada des de l'anàlisi de la criminologia, de la incidència de casos que hi ha... En temes de delictes, suposo, no? També, sobre homes i dones. Bueno, és que el tema de la segregació de dades per sexes suposo que té molt sentit. Bueno, no sé, jo no soy criminòloga, però que entenc que ajudaria molt, no?, també a saber, no?, els crims, qui els comet, com els comet i què té a veure el patriarcat en tot això, no? El tema de les conductes de risc, no?, el tema de l'educació cap a les dones, no?, el tema de la prudència, de la por, bueno, de fet, jo crec que si s'analitzessin gairebé totes les dades des d'una perspectiva de gènere, feminista o com vulguem dir-la, no? Ara la terminologia de vegades com va canviant i es va adaptant, no? Hi hauria com moltes sorpreses, no? Un tema que m'interessa també tractar amb tu perquè crec que és força interessant de comentar. Els espais públics a la ciutat, al carrer, bueno, als llocs d'oci, tot allò que per un home pot passar la seva vida tranquil·lament sense que mai li passi res o que les seves malestars, inquietuds o el que sigui vagi més relacionat a aviam que no em robin, aviam que no... I que, en canvi, amb les dones, el tema de transitar l'espai públic, parlo de Granollers i parlo de qualsevol altre lloc que impliqui el lloc on hi hagi gent, s'acumuli gent o no, que clar, són les dues vessants que dius que és igual, i aquesta dificultat per sentir-se segura en espais que durant el dia poden ser més amables o menys, però durant la nit o en certes situacions ens exposen a situacions de por i d'inseguretat. Creus que s'estan fent realment polítiques per intentar fer espais més segurs per les dones? Aquí a Granollers, per exemple? Bueno, aquí l'any passat es va fer, com a mínim, es va fer o sigui, amb el dispositiu del Punt G, en el que participem també, bueno, es fa entre el Punt G, suposo, no sé si sabeu què és, però és un dispositiu que actua a les nits de festa, no?, a la festa major, música en viu. Durant el Punt G de l'any passat es va introduir, es va fer una diagnosi dels punts, de la percepció de seguretat que tenia la gent que estava a la festa, no? I sí que va mostrar que hi havia punts d'inseguretat. Això va ser, clar, també va ser durant la festa major. I clar, i sí que els resultats, a veure, clar, els resultats estan a la web i es poden consultar, però hi havia diversos carrers, diversos punts que es percebia inseguretat. I segurament tots els coneixem, no? És a dir, que el parc Torres i Vilà fa por, doncs sí, fa por, no? Que el carrer de la Constància fa por, doncs sí, fa por, no? Però què es farà ara amb aquests resultats? Estamos en tiempos de Covid i de moment ja està. I de moment no s'ha treballat, però entenc que amb això alguna mesura des de via pública, suposo que és els companys i les companyes d'allà, es treballarà tenint en compte aquests resultats i aquests ítems i aquestes percepcions que van sorgir durant aquesta diagnosi. Va ser molt interessant, la veritat. També és veritat que van sortir, a mi personalment, com percebia la gent el tema de la seguretat, no? Perquè on més gent hi havia, saps què vull dir? O sigui, a la plaça de la Porxada, no? Ple concert. Tot eren com gomets verds, no? Que era percepció de seguretat. Però, clar, jo després pensava, clar, allà és on més assetjament pots patir, no? Quan hi ha més gent, que la gent s'enganxa, saps què vull dir? Sí. En canvi, la gent potser posava gomets vermells com a fora de la festa, no? No sé, com anant cap al Congost o de més, quan tu realment vas sola per carrer. Però també jo que és l'imaginari aquest, també que tenim totes, que ens han inculcat, perquè jo crec que és algo molt inculcat, el tema de cuidado que te van a violar, saps què et vull dir? Sí. Quan està demostrat realment que
que les agressions sexuals es donen més a l'àmbit privat que no a l'àmbit públic, no? I tant. Bueno, i en aquest sentit, l'any passat vam parlar d'això a la jornada i una de les ponents parlava del del llibre aquest de la Barjola, el tema del, com es diu, la minissèrie, crec que va ser una minissèrie de les Niñas d'Alcácer. Ai, sí, me'n recordo. Bueno, pues aquesta noia ha escrit un llibre sobre això, sobre la cultura de la por i com ens han inculcat la por en aquest sentit, no? I ho demostra amb dades, està molt bé. O sigui, si teniu oportunitat de mirar-vos-ho, ara no ho sé... Nerea, crec que es diu, Nerea Barjola. O sigui, no lo sé així de memòria, però m'he llegit així pàgines del llibre i té molt sentit tot el que diu, no? I diu, o sigui, la por aquesta de... Bueno, jo crec que totes, veiem un carrer fosc i te'n vas per l'altre, no? I això de... O sigui, estem com tot el dia pensant estratègies nosaltres per cuidar-nos, no? Saps què et vull dir? I és de dir, bueno, i tu com a home què pots fer, no? Què pots fer per jo també sentir-me segura? No sé, doncs si em creu amb un tio pel carrer i tu ves que jo, no sé, que jo estic sentint por, doncs potser si et canvies de carrer m'estàs fent un favor, perquè ja ho percebo com algo segur, no? I està com tot, bueno, com que totes les polítiques estan enfocades molt cap a nosaltres, no? Com si ells no haguessin de fer res, quan ells també formen part d'aquest sistema, no? Que de la manera que a nosaltres ens afecta amb una conseqüència brutal, amb ells també els afecta com d'una altra forma, no? Clar, bueno, crec que m'he ido por las ramas, però bueno, jo vaig xerrar. És perfecte, Lleida, perquè sí que és veritat que les polítiques sobre la visibilització de la violència de gènere i la legislació sempre centren a la víctima, sempre centren en estratègies de com evitar una agressió. Ostres, vale, em sembla molt bé sempre visibilitzar aquesta quantitat de víctimes, però és que realment l'enfocament ha d'anar cap a les persones que ho fan i intentar canviar aquesta conducta i és el que veiem que costa moltíssim. O sigui, sí que el paper o l'etiqueta de víctima és una cosa necessària perquè s'ha de visibilitzar que realment existeix, però clar, o sigui, les campanyes, informacions, tot s'ha d'adreçar a la persona que és qui ha de canviar la seva actitud, perquè si no després al final tot es redueix en què nosaltres som les que vivim en por, les que hem d'estar contínuament condicionades per anar o no anar a un lloc per por a que passi o no alguna cosa. Llavors, clar, sí que creiem que és un paradigma que s'ha de canviar moltíssim perquè és que si no I com et vesteixes, no? De dir, bueno, vaig allà, no em vestiré així, no sigui que pensin, saps, que quiero rollo, saps? Clar. I en aquest sentit, precisament, aquí introduiré el tema de l'adolescència, perquè tot es redueix moltes vegades a percepcions personals i, clar, tu pots tenir una experiència X amb el món de l'adolescència i una altra persona que ho visqui més de prop tenir una altra diferent, però a mi els inputs que m'arriben, així com del voltant, és com que l'adolescència està anant una mica enrere. O sigui, que moltes coses que s'havien aconseguit a nivell d'alliberació de la dona o de drets, que ara sembla que l'adolescència està una mica fent passos enrere en el tema, sobretot, del tema de la sexualitat, de les conductes nocives en la parella, d'aquesta dominació, d'aquest masclisme implícit en les relacions i desigualtats en les relacions. I no sé, a vosaltres que us arriben com d'una manera més directa aquests inputs, què creus? O sigui, què passa amb l'adolescència? Hem avançat? Anem enrere? O què està passant aquí? És que l'adolescència és un àmbit, o sigui, jo ara et diré, o sigui, percepcions més personals meves que o sigui, és com tot un món. Jo de vegades penso que sí, o sigui, que tenen... O sigui, a mi em dóna la sensació, o sigui, quan parles amb nois i noies, no sé, d'edats, que tenen com el discurs molt après, saps què et vull dir? Però després la pràctica no és aquest discurs, no? I jo no sé si és que potser hi ha com massa informació, o sigui, massa informació però poc exemple, no?, en aquest sentit. I d'altres vegades penso, potser tenen aquest discurs tan adquirit, o sigui, que ho han agafat com d'una altra manera, no? O sigui, jo me siento tan libre que hago todo esto porque quiero y si nos peleamos los dos y si nos pegamos los dos, perquè això més d'un adolescent m'ho ha dit, no, ell m'insulta, però jo a ell també, Saps què et vull dir? O sigui, obviant, no?, com tot el que té ella darrere, no?, com a noia,
I és complicat. I tampoc s'identifiquen, bueno, moltes d'elles. O sigui, jo les noies adolescents que vaig atendre en el seu moment, perquè vaig fer atenció a violència una època, el discurs, no sé, és que a mi de vegades em sorprenia el discurs d'elles, o sigui, no s'identificava amb el tema de la violència masclista. O sigui, tu li deies, no, és que això és violència masclista, és que esto es violencia de género. No, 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 ¿qué dices? Yo eso no. ¿Sabes qué et vull dir? Pues sí, nos peleamos, no sé què, però d'ahí a que sea violència, no. Clar, jo no sé si també el discurs que s'ha anat fent els últims anys, no?, com enfocat en la parella, no?, a la violència, saps, el tema de la violència de gènere, hombre, mujer, marido i mujer, convivència. Ara s'està començant com a estendre, no?, a altres àmbits, però jo no sé si això ha fet, no?, com que es desenganxin, no?, d'un discurs com que no les toca, que esto es como de señoras, ¿no?, que salen en la tele y a mí esto conmigo no va, i és complex de treballar. Clar, és que jo ho veig complicat des de fora perquè, clar, dius, vale, ells tenen aquest input de cara, com si diguéssim, la part correcta o la part formal, de que ells estan rebent molta formació en el sentit de que la violència, què és la violència de gènere i com evitar-la, però en el seu dia a dia, en les seves relacions, en les seves interaccions amb els seus iguals, el que veuen és cançons que a la dona la deixen a l'altura del betún, relacions personals que es redueix tot el tema del sexe. Però mira, jo en aquest sentit, és que sempre es parla que si la música, que si el no sé què, que si... O sigui, estem com molt centrats i jo de vegades penso que és perquè ho veiem com des de la nostra visió adulta. Però, clar, si jo així retrocedo en el tiempo, la música... Clar, saps què et vull dir? És de dir, bueno, el reggaetón, pues no sé, en mi època, jo què sé, era Don Omar, no sé com dir-te, i bailaves i no sé què, i ni t'adonaves de la música. Sí, que sí, o sigui, que la música té a veure, suposo, al cinema, o sigui, les sèries, o sigui, tot segurament ha de veure. Però que, o sigui, que la crítica que fem ara, no?, des de nostres 30 y pico, 40 y pocos, no? És com molt, no? I jo penso que és com una opinió, com suposo que des de la maduresa, no, ja? Oblidant-nos, no?, de nosaltres, de nostres èpoques, i que sí, que segurament hi ha límits i potser són els límits que ells han de saber, no?, i què és què i què pots fer, però també penso també que és una societat, ara per l'adolescent, en la que es poden permetre, no sé, com més lliure, no?, potser que la nostra, no? És una adolescència més d'experimentar, de provar, no sé, el tema del risc també va molt relacionat amb l'adolescència, dels límits, on puc arribar, d'on no puc arribar. I jo de vegades penso, potser això també forma part d'un aprenentatge, no? No? I la violència, o sigui, no es genera així en plan sola, no? Que hi ha un context, que hi ha un entorn, que està la família, l'escola, on visquis, on... O sigui, això no determina que pateixis violència o no, però les teves experiències et poden conduir a una situació de violència, no? O potser hi ha casos que no, però que en realitat de vegades veig com molta crítica als adolescents, no? Sense parar-nos a analitzar potser tots els elements. Evidentment, perquè el nostre paradigma no és el seu ni de lluny i lògicament viuen la seva realitat, que moltes vegades no té res a veure amb la nostra. El que sí que hi ha una cosa que em preocupa a nivell personal i penso que a nivell global és el que deies del tema dels límits. Clar, fins a quin punt... Jo no recordo quan era adolescent tenir accés, per exemple, a una pornografia implícita. Està claro, sí. Llavors, la pornografia, que a més, a mi m'espanten les estadístiques, perquè cada vegada el 60% de la pornografia mundial la consumeixen nois de menys de 14 anys. I dius, perdona? O sigui, a on estem arribant? O sigui, perquè, clar, aquest accés a la pornografia ha arribat d'una manera, virtualment, i llavors ja és una cosa totalment lliure. I, clar, a mi em preocupa que aquest concepte de la sexualitat i del rol, del consentiment, de la igualtat entre home i dona, estigui com molt tergiversat, i ja no només a través de la pornografia implícita, sinó a través de sèries com aquesta de 365, el tema de la dona que la... Ui, sí. Ay, Dios mío, y es que la catalogan como drama y romanticismo, y Dios, ¿dónde está el romanticismo aquí? Que la ha secuestrado, que la ha violado, que la ha hecho de todo. I, clar, i això es ven com una
situació que, clar, vist des dels ulls d'una noia adolescent, pot quedar com, ostres, pues mira, però el tio està bueno. Clar, pero yo pienso, o sea, vale, todo eso, ¿no? O sea, yo puedo ver la peli de 365 o leerme Anatomía de Grey y ser conscient, o sea, de decir, bueno, és una pel·li, esto és ficció. Saps què et vull dir? O sigui, jo penso que això, o sigui, que el consum de la pornografia i de més, jo potser que hem d'anar una mica més enllà, no? I què ens vol dir tot això? O sigui, per què estan consumint pornografia, no? O sigui, per què, o sigui, què busquen? O sigui, jo penso que el que busquen és saber sobre sexualitat. Doncs potser que ara és un tema, bueno, és un tema que ara últimament estem, bueno, volem introduir, bueno, ja et dic, este año ha sido 2020, no existe, ¿no? Però que és un tema que, o sigui, que volíem treballar, sobretot el tema dels instituts i el tema de la pornografia. O sigui, el que volem treballar és l'educació sexual. I l'educació sexual, clar, és a dir, no, és que ara consumen mucho porno. Bueno, és que potser si algú els hi explica, no?, que és una relació sexual, no?, i pues potser no tenen necessitat, no?, d'anar a veure el porno. I, bueno, hi ha totes, si veuen porno, claro, jo no sé, a mi que em diguin que un noi, una noia de 12 anys està mirant porno, pues potser, no? Jo des d'esto pues me escandalizo, no? Perquè veus 12 anys, però, clar, però potser, no sé, pienso, pues preguntar-los, ¿no? ¿Por qué estás viendo porno, no? ¿Qué sabes tú, no? ¿Qué sabes de sexo? ¿Qué sabes de...? I indagar, bueno, el tema de l'educació sexual i emocional és un tema totalment olvidado. I clar, en comptes... O sigui, penso que hi ha notícies així com molt alarmistes i això és el que diu, bueno, doncs d'aquesta notícia anem a veure què hi ha darrere de tot això i potser si veiem què hi ha darrere de tot això podem anar treballant altres temes que van emergint, no? I que no és un tema nou, o sigui, que el porno ha existit sempre, no? Però potser ara ho sabem més o es consumeix més, no lo sé. Però que falta educació sexual, això està claríssim. I jo penso que la cosa va más por aquí, sobretot el tema de... O sigui, que el que es criminalitza la pornografia en aquest sentit sí que és veritat que el porno, no? Si tu veus el rol que té la dona, l'home, o no sé, inclús si parlem d'home a home, bueno, en aquest cas hablamos del rol que té cadascun, ¿no? O sea, cómo enfocan a la mujer constantemente, ¿no? O sigui, tot el tema de la submissió de la dona, en aquest sentit, jo entenc que això algun dia, doncs, no sé, canviarà, no? I més si qui ho consumeix comença a demanar un altre tipus de porno, em refereixo. Però, bueno, jo crec que és això, o sigui, que no tenen... O sigui, que ningú els explica. Que ningú els explica què és això. I també que és un rotllo com que és fantasia, ¿no? O sea, que lo que tú estás viendo, o sea, igual que tú ves Spider-Man y al día siguiente no te pica una araña y te pones a trepar por las paredes, ¿no? Pues, o sea, que lo que está pasando aquí, o sea, que también es fantasía, que van parando, o sea, van grabando, saps? I jo crec que en aquest sentit és com aterrar una mica més a la realitat. Sí, és que realment jo de vegades crec que és que vivim realitats realment molt diferents i molt paral·leles i arribar a la realitat dels adolescents i dels nens i nenes, perquè jo crec que l'adolescència ja arriba tard. O sigui, ja quan un noi i una noia amb 14-15 anys, tu ja difícilment reconduiràs certes conductes o certes actituds que ja han après d'una manera... Clar, és que parlem de la infància directament. Sí, és que parlem de la infància. Parlem de la infància i què veus al teu entorn, o sigui, des del teu entorn més proper fins a l'escola, al carrer, i, bueno, i si ja ho extenem, doncs seria això, no? Seria les pel·lis... Però, clar, o sigui, comencem també per casa, no? O sigui, com veus tu... Clar, i a nivell fins i tot institucional, o sigui, perquè això és un tema que també, clar, és com sempre, tothom té la seva visió personal de la seva experiència i cadascú ha tingut el seu entorn i s'ha mogut en ambients diferents i potser hi haurà dones, i de fet ho sé, que hi ha dones que tenen la sensació que no han patit mai situacions masclistes, que sempre s'han sentit respectades, escoltades i tal, però crec que la gran majoria de dones que sobretot ens hem mogut en ambients d'homes, o sigui, en cossos policials, en sectors majoritàriament que hi ha hagut homes, la sensació és sempre com que s'ha de fer
una tasca tan profunda i tan important perquè realment és una situació que no és visible perquè està totalment interioritzada, o sigui, però com a tota la societat. I per arribar a desincrustar aquest pensament masclista de la societat és que has d'anar tan enllà, tan lluny, que és una cosa que ni... Perquè el tema de les lleis, sempre parlem, hem de fer lleis que protegeixin més les dones, però clar, és que és molt complicat que les lleis acompanyin a una societat que no està preparada per assimilar la llei. O sigui, és el que també amb el tema... S'ha de canviar, són mentalitats. O sigui, tu pots legislar tot el que vulguis, o sigui, que si la persona no ho veu, difícilment ho podràs, sobretot en aquests entorns. O sigui, jo no m'ho vull imaginar el complicat que ha de ser treballar com en un entorn tan hostil, no? En dir, o sigui, que has d'estar com constantment com demostrant, no? O demostrant o callant o adaptant-te a el que hi ha al teu voltant. Però penso que és una reflexió personal i alhora col·lectiva, no?, que s'ha de fer, i s'ha de fer entre homes i dones. O sigui, i legislar, està clar que s'ha de legislar, però si les ments no canvien, difícilment es podrà avançar. I això passa, canvis en la cultura, canvis en l'educació, canvis en els entorns de socialització. Clar. Mira, una companya que ens diu, hi ha una frase molt bona, una no nota les cadenes hasta que se mueve. Claro, sí. Clar. Quan intentes moure't cap amunt, cap a un costat, anem a fer coses, anem a integrar-nos, anem a fer... Sí que és veritat que el problema que jo m'he trobat personalment, per exemple, amb dones que han accedit a càrrecs de poder i que dius, ostres, que guai que és... Moltes vegades aquesta actitud de comandament o de la dona que està en puestos de responsabilitat deixa de ser l'actitud d'una dona i es transforma i s'adapta a l'actitud dels homes, però amb una dona, cosa que de vegades fins i tot és pitjor, perquè és forçat, és una situació totalment forçosa que no acabes d'entendre ni d'assimilar. Llavors, clar, penso que aquesta transformació ha d'estar a tots els nivells i fins que arribi realment a aquesta normalització s'ha de fer una feina tan brutal, però de tots i totes, o sigui, perquè clar, nosaltres és un dels motius pels quals de tots aquests temes que dins del feminisme hi ha discrepàncies i divisions i moltes vegades es discuteix el tema de és possible que hi hagi homes feministes, o sigui, o no, o un home pel fet de ser home i haver viscut amb aquests privilegis i aquesta realitat no pot ser sensible i realment feminista. Dius, doncs, no sé si és possible o no, però el que sí que tenim claríssim és que si treballem només amb el 50% de la població i l'altre 50% no treballem i la deixem igual i no li donem cap mena de confiança i no demanem que ens acompanyi en aquest camí, és impossible transformar la societat. I en aquest sentit, nosaltres creiem en la ferma voluntat de que els homes han de formar part d'aquesta transformació social. Sí, jo també crec que... Sí, i jo crec que si no ets dona, o sigui, que sent home no pot ser feminista... Ui, que se me cae. Jo crec... Espera que... Ara. Jo crec, clar, o sigui, dir així de forma categòrica si ets home no pot ser feminista, doncs no sé, jo crec que sí pot ser, no? Al final el feminisme és una ideologia, o sigui, i que tu tinguis certs privilegis no vol dir que tu no puguis tenir aquesta ideologia. O sigui, jo puc ser antiracista sense ser negra, no? O sense ser... Saps què et vull dir? Sí. Clar, potser el teu paper, o potser moltes coses no les veuràs, o sigui, des del mateix patiment que ho pot viure, no? O sigui, potser un home, clar, qui pateix les conseqüències sóc jo, però hi ha d'altres que de retruc t'estan tocant a tu, no? I com t'estan tocant a tu, m'estan afectant a mi. I jo penso que és algo com tan... O sigui, que es creua tant, és tan... que és hora que es treballin conjuntament, o sigui, sense oblidar-se, potser després està el rotllo de l'home feminista que és el protagonista, ¿no? Es de dir, bueno, no, el protagonista no eres, ¿no? Tú ponte a un lado y tú me apoyas si quieres, pero aquí el protagonista soy yo.
No sé si penses igual, però això també, clar, és que la postura de poder es pot mirar des de moltes perspectives i també quan parlem, per exemple, de feminisme, no m'agrada parlar de feminisme blanc ni feminisme negre, quan parles dels diversos feminismes o tipus de gent que està al cap d'aquests feminismes, també hi ha vegades que sent dona, amb certs privilegis, dona blanca occidental, etc., també et pots apropiar de manera voluntària o no d'aquest protagonisme que haurien de tenir les persones que realment són les que no tenen aquests privilegis. O sigui que aquesta postura de poder és com el tema de la interseccionalitat. Bueno, però el tema del poder en si, no? El tema del poder... Llavors, clar, jo entenc que sí que és veritat que els homes no s'han d'apoderar d'aquest protagonisme, però sí que crec que poden fer moltíssimes coses per ajudar al feminisme i integrar-se i, de fet, i ajudar a que realment canviï la societat. Jo crec que sí. Jo crec que el fet de reconèixer, o sigui, en el moment que un home reconeix certs privilegis, intenta canviar-los, ja està fent un canvi, no? Està acompanyant, no vull dir ajudar, no? Està acompanyant perquè, clar, és que segons les paraules també que utilitzis es pot estar acompanyant, però, clar, això passa que el rol de l'home en aquest sentit jo penso que té molt a veure amb això, no? En reconèixer els teus propis privilegis i ser capaç de renunciar a ells, no? Això és lo difícil. Perquè tu puedes ser muy feminista, ¿no? Pero es de dir, bueno, pero si acuestas tú a los niños, saps què et vull dir? Clar, jo penso que han de ser capaços d'això en aquest sentit. I les dones també de lligar-nos de segons quines coses, no? Que de vegades això, no? D'atribuir-nos segons quines responsabilitats, que et venen com heredades, que també és un treball personal també que has de fer, no? O sigui, que ser feminista passa per moltes coses, també per reflexions personals i canvis en un i en una mateixa, no? Que no és alçar un brazo i anar a la manifestació del 8 de març, no? Que es fan el dia a dia i això em referia, o sigui, quan deia, no? Hi ha com molts discursos apresos, no? I ara sembla que el tema del feminisme últimament aquests últims anys ha agafat com un auge, no? Increïble, no? I en certs moments pot semblar que sembli com una moda, no? O sigui, és que ara has de ser feminista o no eres superguai, no? I clar, i que el feminisme va molt més enllà, o sigui, que no és un moment d'un dia, no? Que és tot un treball que hem de fer això a nivell individual i col·lectiu. I per què? O sigui, perquè hi ha una discriminació i una desigualtat evident. I el que volem això és una igualtat de drets, però de drets reals, o sigui, sobre el paper ja els tenim, però en el dia a dia aquesta desigualtat persisteix, i si persisteix és perquè la societat no canvia, no? I jo crec que cada cop estan havent més canvis, no? Sobretot això que es veu molt, no? En el 8 de març, en els carrers i de més, que com a mínim s'està obrint allà com una escletxa de dir, ostres, mira, a veure si això avança, no?, en aquest sentit. Això precisament et volia comentar, dins del que és l'activisme social, dins del feminisme, o sigui, les que ens podem considerar activistes feministes, o sigui, hi ha una part de reivindicació que és necessària, o sigui, que la nostra presència ha de ser sí o sí, perquè aquests dies importants hem d'estar als carrers, hem de reivindicar i se'ns ha de veure per apropiar-nos precisament d'aquests espais dels carrers, sí, sí. Que són sempre com això, aquell espai hostil que no, ens hem d'apoderar d'aquests espais també, però creiem que hi ha també espais més importants, si més no per conquerir, que és precisament en els casos, per exemple, de les dones que ja sigui per autoestima o ja sigui per situacions de violència de gènere que han patit, un cop han passat per tot el procés ja sigui que hi ha hagut una denúncia o no, o han passat per un procés de recuperació, ja sigui a nivell emocional, legal o el que sigui, han passat per el procés d'una separació, arriba un moment que aquestes dones, clar,
lògicament, un dels ítems del cicle de la violència és aïllar la dona i que es quedi sense cap mena d'entorn que la pugui recolzar en aquest moment. I nosaltres ens proposem fer com una miqueta, fer com un enllaç, ser com una extensió d'un cop ja fet aquesta feina per part de les administracions, que en moltes ocasions és molt potent i molt bona, crear aquest enllaç, aquest espai en què les dones després es puguin desenvolupar i es puguin relacionar amb altres dones que tindran també experiències de violència de gènere o no, i que es puguin expandir i puguin créixer i es puguin desenvolupar d'una manera com lliure i empoderadora. I clar, la nostra intenció precisament és aquesta, crear aquesta xarxa de sororitat que realment possibiliti que la dona es pugui anar movent en espais diferents i dimensions diferents de la seva vida i clar, ho pretenem fer com l'espai associatiu com a complement d'aquests recursos que l'administració hi arriba un moment que ja no pot anar més enllà i que creiem que aquest és l'espai de l'associacionisme, que hem d'estar en aquells llocs per incentivar que les dones es puguin relacionar d'una manera segura, fiable i que les empoderi de veritat. Un espai de trobada, no? Jo això ho veig superbé i estic totalment d'acord amb tu amb això, que això s'ha de crear des de les ciutats, els municipis, els barris, no? O sigui, és qui ho ha d'impulsar, perquè com tu dius, l'administració té un límit, no? I també té com un encàrrec i arriba fins a ser... O sigui, no ho pot solucionar tot. Hi ha coses que s'han de generar al carrer, no? I, de fet, el TAP que et comentava abans, o sigui, el grup que fa la Rebeca, la tècnica d'atenció a dones, un dels objectius és aquest. O sigui, hi ha dones que no necessàriament han patit violència, però sí que, potser tenen, en temes d'autoestima i de més, i aquest grup els hi va molt bé. Però també, quan les dones acaben tot el tema, tot el tractament, tot el suport que poden rebre per part de la psicòloga de l'Alba, quan acaben tot aquest procés de recuperació, per dir-ho d'alguna manera, perquè recuperació seria una recuperació entre comilles, també s'incorporen en aquest grup i aquesta barreja de diferents situacions que tenen, aquest grup ajuda, és com perquè surtin d'aquest sentit. Però, clar, després no hi ha una continuïtat. O sigui, si aquestes pròpies dones després volen continuar veient-se, doncs superbé, però, clar, un altre enllaç, no sé, des d'aquí se'ls ofereix, cursos a centres cívics o de més. Però, clar, són dones que durant un temps encara necessiten, no? De vegades hi ha dones... Sí, això també va molt amb la pròpia persona. Hi ha dones que té superbé i hi ha d'altres que encara necessiten aquest recolzament, no? Perquè de vegades, segons la violència que hagis patit o la teva pròpia trajectòria de vida, hi ha coses que no se recuperen de hoy para mañana. Hi ha vegades que no recuperen mai, en aquest sentit. Un espai així en temes d'associacions és algo supernecessari. I aquí a Granollers feia falta, ara esteu vosaltres, per suerte. Sí que ara, Realment a nosaltres és el que més il·lusió ens pot arribar a fer, o sigui, el fet de poder crear... Perquè nosaltres tenim l'opinió de que la sororitat s'ha de construir. La sororitat és una paraula que ara per ara es fa servir moltíssim, que està tot arreu, el lligam entre dones i tal, però creiem que la societat realment ens ha contaminat tant amb aquest pensament patriarcal que moltes vegades aquesta sororitat costa de construir i costa de trobar espais que realment les dones, i també, per què no els homes, però principalment les dones, es puguin respectar i es puguin relacionar d'una manera no hostil. O sigui, no etiquetar, no jutjar a les altres, sobretot, perquè tothom té les seves experiències i les seves opinions i moltes vegades no tenen res a veure amb la teva i van totalment... Però sí que és veritat que quan, i això sí que ho hem pogut comprovar, que quan generes espais en què la gent pot parlar en plena llibertat i sense judicis, hi ha persones que diuen, ostres, doncs jo ho tenia molt clar, però és que ara ja no ho tinc tan clar, perquè he vist la meva experiència, però he vist l'experiència d'una altra persona que no té res a veure i és igualment vàlida que la meva. I llavors això em fa reflexionar des del meu espai, no des de la imposició de dir t'estàs equivocant perquè no tens raó, perquè el que diu la Francesca aquí, no competir. No competir.
no competir per tenir aquesta raó o aquesta visió universal, que ara per ara hi ha tantes versions universals de que jo tengo la razón absoluta del mundo, i precisament això, creiem que una possible solució és això, és crear espais que la gent no intenti competir. Sabem que és molt difícil i molt complicat i sabem que realment les dinàmiques de les dones estan moltes vegades viciades per aquests entorns hostils i patriarcals, i el que pretenem precisament és això, o sigui, crear llocs on la gent pugui ser ella mateixa i prou, i ja està. Bueno, i de vegades aquests grups també van bé, o sigui, a nivell d'efecte, de l'efecte mirall, no?, aquest que es parla, no?, sinó que les experiències d'unes et poden ajudar, o sigui, com un espai d'aprenentatge, no?, de compartir potser estratègies que a unes els hi han anat bé, no necessàriament amb dones que han patit violència, sinó hi ha dones que no tenen aquesta xarxa, no?, i en un moment donat, o sigui, el poder això trobar, o sigui, seria, no sé com dir, com un espai segur on parlar, no?, i compartir, no? Clar, és que a més som conscients que a més les dones tenen una diversitat brutal de tendències, de hobbies, de situacions que els agradaria fer o no, i clar, i som conscients que hi ha un ventall molt ample i que volem cobrir tots els que puguem per precisament això, per generar que persones que han tingut males experiències o no, però es puguin relacionar amb persones que, bueno, semblants o diferents, però amb aquest espai segur i de llibertat. I això és el que creiem més important a nivell d'associació, perquè, com et deia, el tema de la reivindicació, sí, és una prioritat, d'estar i hem de lluitar, però, clar, al final ens remitim sempre al tema de que, per molt bona que sigui una llei, la seva aplicació no serà possible sense aquest acompanyament social. Clar, però és que això, o sigui, jo penso, aquests espais, o sigui, generar aquests espais també és una reivindicació en si, o sigui, el tema de la participació, sobretot, o sigui, tant que ha costat el tema de la participació de les dones i de més, i tot i mira, que els grups que hi ha aquí als centres cívics i de més el formen dones i molts d'ells són dones grans, però jo penso que de no perdre aquests espais on tu en aquest mateix, i ho penso així, o sigui, que aquell espai ja en si mateix és un espai de reivindicació, perquè és un espai on es pot aprendre moltes coses i aquest aprenentatge, o sigui, quan més coneixement tens, més conscient ets de la realitat en la que pots viure, o sigui, no deixa de ser algo cultural. Sí, perquè a més no deixem de lluitar contra aquell estereotip de que l'espai de la dona és a la casa, és a la cuina, o sigui, i la nostra intenció precisament és arrossegar-les fora d'aquest espai teòricament segur, en el que evidentment se sentiran segures perquè ha estat el seu espai des de sempre, creiem que per poder créixer i per poder avançar has de sortir d'aquesta zona de confort i enfrontar-te a situacions diferents que seran les que et facin realment créixer i conèixer persones que t'aportin, que et facin avançar en tot plegat. I una cosa, Geida, per exemple, en aquest any la cosa haurà anat diferent, però quina mitjana o quin número de dones podeu arribar a atendre en el CIR, per exemple, al llarg d'un any? Ui, però ara t'ho diré així de memòria, Això ho tindrà més clar la Rebeca, però la mitja, o sigui, poden arribar, o sigui, hem arribat a atendre, no sé, 200 i pico, això, atendre dones en situació de violència poden anar entre les 100 i les 150 dones. Però són dones que no necessàriament són casos nous, Ja. O sigui, casos nous cada any, doncs no sé, podria haver, no sé què dir-te, 60, 70 casos nous, i, clar, els processos de recuperació, els processos que són aquí poden durar fins a 2 anys, Clar, per això, però sí, la mitja pot anar per allà. I parlem de dones exclusivament de Granollers o també de població? Sí, no, de Granollers. Només de Granollers? De fet, sí, només de Granollers. Fins al 2011, aquí, fins al 2011, fa temps, s'atenien a dones de tota la comarca. Que el servei va agafar un desbordament, que era... I al final es va decidir només atendre a dones del municipi. I llavors sí, però la mitjana és aquesta. O sigui, de vegades dius, 100 i pico dones, no? I la gent com que s'escandalitza una mica. I diu, és que potser són moltes més. O sigui, aquestes són les que ens arriben a nosaltres. I tant, sempre el que parlem, no?, de la punta de l'iceberg, que ens arriba... Sí.
de la resta que està allà patint aquesta situació. I com ha estat la teva experiència durant aquests anys? Què has après? Què t'ha enriquit? Què t'ha aportat a la teva vida a nivell personal el fet d'interactuar amb persones que han passat aquest patiment o aquesta situació complicada i que han passat per tot aquest procés? Què t'ha portat a nivell personal? Sí, jo he passat, o sigui, he fet com les dues coses, no? He estat atenent situacions de violència, d'atenció directa, i he estat a l'altra part, que em dedico més a fer el tema, més prevenció, més creació de projectes, temes així. Atendre situacions de violència és dur, és durillo. De fet, ara no sé si tornaria a fer-la. És una feina molt agraïda, però d'alguna manera, o sigui, arribes a ser molt conscient de la situació a la que viuen moltes dones. I hi ha situacions de violència, que arriba a un punt que, no sé, que de sentir tanta violència és com molt amargant, tot, però hi ha situacions molt heavy. Sembla que no hi hagi res més al món que violència, no? Sí, la violència contamina molt. I treballar amb violència és molt difícil. De fet, l'equip de violència, el CIAT en aquest sentit, necessiten una supervisió externa. Perquè si no, tu imagina't, relats i relats de violència, i no és de dir tengo uno al dia, és que potser tres seguits, i uns potser són violències més lleus o més greus, o potser no hi ha ni cap lleu, que en realitat no seria cap lleu, però quan treballes en violència, saps què et vull dir? Sí, comences a posar, pues tot tampoc és tanto, pot esperar una mica, però en realitat és de dir, quan diem greu, parlem de, no sé, d'algú greu, ara no sé com dir-ho perquè no soni com molt fort, no? Un risc, exactament, que hi hagi un risc per la dona, ja sí que és de córrer i el patiment que et genera tu, perquè al final nosaltres també som persones, que sentimos i padecemos, i això se't transmet, i clar, i tenir en situacions molt greus de que algú vingui aquí de no torno a casa, perquè hi ha risc de que em mati, sentir una frase així, ja se't posen tots els pèls de punta, i és córrer, buscar cases d'acollida, buscar recursos, és una feina dura. Jo crec que és una feina dura i poc reconeguda en aquest sentit. Sí. Però sí que alhora, després amb la dona, és molt agraïda. Tu després que una dona, jo ara, com que he continuat el servei, hi ha dones que les he tingut que tornar a veure, i potser dones que vaig atendre, jo què sé, el 2012, ara les veig i ostres, veus tot el canvi que han fet i mola molt, com t'abraces, perquè clar, aquí no s'atén de dir com una botiga, és una usuària, té este nombre, esta hora, doncs aquí amb la gent t'abraces, et fas petons, crees un vincle, al final la gent t'està explicant una part de la seva vida, que està fent com un vot de confiança en tu, i això no s'explica així, i t'expliquen situacions poden ser íntimes o no, que són greus, i això, vulguis que no, has de tenir una barrera com molt gruixuda per no... Potser era jo, com que empatitzaves massa i potser al final acabes com cremada en aquest sentit, no? Però, clar, després quan veus dones, quan ha passat el temps, quan, jo què sé, la veies amb fills petits, que ara els veus grans i, dius, ostres, que bé, no? Al final el que fem té sentit, no? Perquè de vegades, clar, quan veus tants casos de violència, no sé què, dius, és que esto no s'acaba mai, és que això no s'acaba mai. La frustració. Però, sí, és de vegades... No servirà per res. Sí, pot ser frustrant, i frustrant inclús amb una mateixa dona, Jo què sé, o hi ha dones que acaben amb una parella violenta, fan tot el procés de recuperació, coneixen a una altra parella i torna a ser una altra parella maltractadora, i tu... Saps? Però és anar treballant, i al final lo important és la dona, no? Al final, com estiguis tu, el que tu fas i demás, passar a un lloc secundari és de dir, venga, volvemos. Sí, mira, també les companyes de Clitxades, les persones que ens dediquem a la violència hem de tenir superclara la importància de l'autocura. Cuidem-nos per cuidar. Sí,
superimportant. Sí, això Sí. és vital, perquè a més el tracte que tu tens amb una víctima, això la pot marcar també en el seu camí, en el seu moment vital en el que es troba, i si tu no estàs bé... Bueno, el teu estat també, o sigui, si jo estic, jo què sé, hipercremada, estressada, no sé què, segurament la meva feina no serà igual, o sigui, probablement no la rebrem un somriure, no? I, bueno, jo sóc de les que pensa que l'energia, bueno, que tu transmets, no? Energia, i és el que tu transmets i el que ella percep, no? I que estigui en un entorn que ella es pugui sentir a gust. Clar. Doncs bé, Jaida, jo estic encantada amb aquesta conversa. Madre mía, jo m'enrotllo molt, ¿eh? Jo, bueno, ja lo sabes, però jo... A nosaltres ens encanta que t'enrotllis perquè realment... Mare meva, a mi me tiran de la lengua i no callo. És una manera que tenim estupenda de compartir i de conèixer precisament a totes aquelles persones que treballeu de manera directa. Mira, queden 27 segons de directe. Ah, sí? Sí. Jaida, repeteix-nos, sisplau, l'adreça del CIR perquè les dones es puguin adreçar. Vale, estem al carrer Portalet, número 4, a la 4ª planta. És un carreró que baixa a la Porxada. Estupendo. I el telèfon, mira, dic el telèfon, no me lo sé de memòria, que font. És el 93 842 67 14. Perfecte. Però bueno, que si venen aquí... Adéu.